darrere. Ens trobem aquí reunits per a contar-vos la història de Sirena de Bergerac, mosqueter del rei de França, hàbil amb l'espasa i amb la llengua, poeta i lluitador inigualable. Mon cor estimo un altre. Caldrà que et doni xarop de bastó. Més esporudic que un ros. Al final m'enfadaré. Fora d'aquí! Ai, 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 ai. Insultant-me a mi, esteu insultant el poeta. Si aquest poeta tingués l'honor de conèixer-nos, creieu-me que en veure's tan tontaina us faria tastar la seva lira. Surt de l'escena! Imagino que vos sou una persona important. No. Com? Com a mínim deveu tenir protector. Ja us he dit que no, i no tinc protector, sinó protectora. Però... Per què em mireu el nas? Jo? Què té d'estrany? Veu? Que potser té una berruga a la punta? Però... Que potser hi ha una mosca que s'hi passeja? Si jo no he mirat. I per què no l'heu mirat, si es pot saber? Sapigueu que me n'alegro de tenir aquest apèndix. Un nas gran és signe de gran home, i com vos no sereu mai. Socors, guàrdies! Mentre jugo amb l'espasa improvisaré una balada. Va! Duel ritmat. Al Palau de Borgonya hi ha hagut entre un poeta bergerac nomenat i un vescomte impertinent i sorrut. Què és això? El títol de la balada, incurs! Ja! Llenço amb gràcia el barret. I ballar s'obliden de finiscar, però l'espasa de no agafar. Joco la cera amb el meu i a l'aire llenço floret. Ai, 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 quin fred quan et pico en el culet. Arriba el teu darrer instant. Em rendeixo, 1, 2, 3 i al final et fereixo. Bravo! Bravo! Una noia com tu, que podria ser l'enveja de les altres, però és clar, ja se sap, la vida al camp és dura. El sol, l'aire, la suor... Hola, Roxana, tu sempre tan discreta. Veig que estàs bé. Per cert, et convindria fer una mica d'esport. Com jo, has cuidat la salut, fas més bona cara i no t'has de gastar tant en fàcil. Per cert, senyora, allà a la cantonada fan uns bunyols deliciosos. No, gràcies, no me n'hem de gust. Convida Cirano. Llegiries, estimada, les meves cartes... I ara digues, Roxana, per què em volies veure? Ai, és que em fa vergonya. Però bé, t'ho diré, però només perquè m'has demanat. Estic enamorada. Oh! Ell no sap. És un bon noi, m'estima en secret i no gosa dir-m'ho. Però el més preciós és que és mosqueter. A més és valent, noble, intrèpid, guapo. Guapo? Sí, a més és molt guapo. Per això també l'estimo, però gairebé no el conec. Aleshores, com saps que li agrades? A la meva mare no se li escapa ni una. De manera que és mosqueter. Com es diu? Cristià de Bellaflor. Ah, sí, és jove. Ja ho he dit. També ja soc aquí i demà... Jo anava a buscar-lo al sol. Al cel, la lluna gairebé no brillava. Era la nit més negra del món. I no es veia més enllà. Dels teus nassos. I qui és aquest home? Un jovent nomenat Cristià de Bellaflor. Està bé. Jo... I el monstruós! Ell que no es veia res. Caminava molt a poc, pensant que per un pobre torrat jo disgustaria un gran senyor, el qual podia admirar el meu Nas! gest. I que jo, imprudent, anava a ficar indiscretament Nassos! els dits a la llaga. No serveix per res. Roxana m'ha rebutjat. Soc d'ell. Vaja, ara ens donarà una serenata el que faltava. Ets tu? Sí, jo, que vinc a veure els pètals de la rosa i no les espines. Ets un poca vergonya. Ja va,
Bernat ha posat la seva confiança en ell. Imagineu-vos l'importància i el perill que té aquest viatge. I tot el dia que em diu que us trobarà a faltar, oi, nebot? Bé, baixa la veu una mica. No, parles molt malament. Adéu. Sisplau! No, et noto que ja no m'estimes. Ànima inquieta.